6 mesos el vitrall canvia d'acord amb les dues efemèrides que marquen el calendari de recordatori de les situacions de desigualtat de les dones. En un cas, el Dia de la Dona Treballadora i, per extensió, la reivindicació de la igualtat política i social, i en novembre, en ocasió del Dia contra la Violència de Gènere. En este cas l'artista, i me toca a mi explicar-ho, ja que ella no està, ha volgut fer èmfasis en la dona treballadora. Per a d'ella, que accedeix al mercat laboral i se n'adona de les diferències, a vegades més grans, a vegades més menudes, de percepció salarial entre homes i dones, la qüestió del treball i la incardinació de la dona en el treball és un tema que li interessa. María José Planells, l'artista amb aquest vitrall davantals vivencials, crec que és això el que es vol transmetre. Que les dones, estiguem on estiguem, a casa, al treball, a qualsevol lloc que ocupem, som el 50% d'aquesta societat, no ho oblidem mai.